Molt bona nit. Benvinguts al Telenotícies, un dels pocs programes d'aquesta casa que no presenta Josep Cuní. De moment! Comencem parlant de religió, perquè Benet XVI ha acceptat l'ús del preservatiu. Pels altres, No fotem. I de moment l'accepta en casos particulars com la prostitució, Raquel. Gràcies, Josep. Vols que ho faci jo? No cal, gràcies. Aquesta no és la primera vegada que el papa té problemes amb un condó. Veiem les imatges. No són les imatges que pensen, tranquils. És un gag de fa 2 anys que ara ja no podríem fer. Toni, auxili, auxili, socorri, socorri! Què passa? Un monstro me persigui! Un monstre? Sí, ràpid, ràpid! Amaguis per aquí. Benet! Surt i lluita com un home! Un moment, qui és vostè? Un preservatiu! Ah, ja. Has vist el papa? No, però vostè per què el busca? Per cantar-li la canya! Vine cap aquí! I finalment, a la bajanada per sortir al TN, Albert Rivera ha visitat la Fira de la Mel de Capellades. N'ha tastat diverses varietats, se n'ha untat el cos i ha batut el rècord Guinness de portar abelles al damunt. Des de Ciutadans apostem per la convivència entre totes les abelles. Au! M'ha picat la filla de la Segur que era catalanista. I fins aquí la informació. Ara els deixem amb Tomàs Molina i la seva bajanada per sortir al TN. O sigui, el temps. Tens raó. Sembles gili. Jo també t'estimo, Tomàs.